Hola, bon dia. Soc Goku i he vingut convidat pel vostre mestre a aquesta classe per a fer-vos un dictat. Comencem. Soc Son Goku, coma. Un guerrer de bola de drac. Punt i seguit. Un dia, coma, un enemic malvat, coma, Freezer, coma, volia destruir el nostre planeta. Punt i seguit. Jo estava molt trist i enfadat. Punt i seguit. De sobte, coma, vaig sentir una força increïble i el meu cabell es va tornar daurat. Em vaig transformar en Super Saiyan. Punt i seguit. Amb la meua nova energia, coma, vaig poder vèncer a Freezer i salvar a tots els meus amics. Punt i seguit. Va ser un instant increïble.